En primer lloc, volia donar la benvinguda a la senyora Maria Badia, secretària d'Afers Exteriors i de la Unió Europea, al senyor Albert Rollo, que ens farà la primera conferència, secretari general del Consell de Diplomàcia Pública de Catalunya, el senyor Gerard Martín, que el tinc aquí a la dreta, que és el cap de l'àrea d'assessorament sobre l'organització territorial del poder de l'Institut d'Estudis de l'Autogovern, el senyor Salvador Sius, també el tenim per aquí, el vicepresident del Consell de l'Audiovisual de Catalunya, altres autoritats, eh, col·legues i amics. Eh, volia, abans de res, eh, fer-vos una reflexió i dir-vos per què estem en una facultat de, de comunicació. I la primera resposta és molt òbvia, i és que estem aquí perquè presentarem un projecte de recerca finançat per l'Institut d'Estudis de, de l'Autogovern i que ha estat dirigit eh, pel professor Carles Pont i s'ha desenvolupat aquí a càrrec d'un equip de professors d'aquest departament. I per què també eh, estem en una facultat de comunicació? Doncs perquè parlarem, en altre, entre d'altres coses, de diplomàcia pública. I la diplomàcia pública, almenys des del meu punt de vista, és bàsicament comunicació comunicació estratègica, i la podríem considerar, de fet, una disciplina més de la comunicació. Uh, però no m'allargaré més i ja cediré la paraula a la senyora Maria Badia, secretària d'Afers Exteriors i de la Unió Europea. Moltes gràcies. Moltes gràcies, bon dia a tothom. Uh, en primer lloc, que voldria excusar el conseller Romeva, que havia de ser aquí, però per motius d'aquestes agendes molt difícils no ha pogut ser. Voldria també felicitar el grup de recerca de comunicació política, mitjans i democràcia i el Departament de Comunicació de la Universitat Pompeu Fabra per aquesta iniciativa, la iniciativa d'analitzar la presència i la construcció del relat del context sociopolític català a la premsa internacional. També, per descomptat, felicitar la tasca de l'Institut d'Estudis d'Autogovern que han finançat aquest projecte i per tant han donat peu a que avui siguem aquí presentant-lo. Dir-los que un dels objectius que tenim com a govern i com a departament és evident el d'explicar arreu el que passa a Catalunya. Donar les claus perquè eh, claus que ajudin al públic internacional a interpretar el procés polític que vivim i detallar el full de ruta que segueix aquest govern perquè els catalans puguin decidir el seu futur el proper 1 d'octubre del 2017. És en aquest sentit que tant el president com el vicepresident com el conseller Romeva han publicat articles d'opinió als principals diaris internacionals en el marc de l'estratègia de comunicació que s'impulsa des del departament i on també es fa partícip a les diferents delegacions del govern a l'exterior, hem concertat entrevistes de ràdio i televisió en els programes de més audiència, hem treballat la relació amb els mitjans i hem aconseguit mantenir un contacte fluid amb els corresponsals i els periodistes més destacats dels mitjans de comunicació estrangers. Un dels primers exemples d'aquesta estratègia de comunicació i que va aparcar un abans i un després, tant a nivell d'estratègia del govern català com del govern espanyol, el trobem amb l'OPET signat pel president Mas i que va publicar el New York Times el 10 de setembre del 2013. Un OPET que es titulava «A referendum for Catalonia». El fet de començar a fer ús d'eines del tot habituals a la premsa estrangera, però que a casa nostra no, no ho eren gaire, com són els opets, ens va convertir en certa manera en pioners i a la vegada podríem dir que també va esperonar el govern espanyol a utilitzar aquest sistema. Des d'aleshores han estat relativament habituals els contactes amb mitjans i corresponsals estrangers i la publicació d'entrevistes del president Puigdemont o del conseller Romeu o d'altres consellers per part de diaris com Le Monde, el Financial Times, el Corriere de la Sera, l'aparició de president i conseller tant a la CNN com al France 24 o la ràdio francesa France Inter però la internacionalització entre els mitjans de comunicació del procés polític a Catalunya no s'explicaria, no es pot explicar només en el reflex d'aquelles entrevistes o articles d'opinió que apareixen als mitjans, sinó també en allò que els mateixos mitjans transmeten a través de les publicacions dels seus corresponsals. Aquest àmbit té la complexitat afegida de trobar-nos amb un pool de corresponsals estrangers afincats majoritàriament a Madrid la qual cosa fa que la influència d'aquests mitjans o del, del que expliquen aquests mitjans a Madrid don sigui important. I en aquest sentit la col·laboració que s'ha establert amb el Consell de Diplomàcia Pública de Catalunya ha estat molt rellevant a l'hora de promoure contactes amb els principals corresponsals estrangers, organitzant, per exemple, rodes de premsa específiques per a la premsa internacional en moments clau com les diades de l'11 de setembre o Sant Jordi o programes de visitants internacionals centrats específicament en l'àmbit periodístic. Des del govern mantenim un clar respecte a la llibertat de premsa i expressió. Tenim la tasca de fer que els mitjans de comunicació rebin el màxim d'informació i és per això que els contactes amb els corresponsals no són l'única prioritat. El contacte directe amb els principals editors de mitjans internacionals forma part també habitual de l'agenda de treball dels viatges a l'exterior. En definitiva, el compromís de fer-nos sentir amb veu pròpia, mantenint el màxim respecte per tots aquests mitjans internacionals, és el que permet arribar a editorials com la d'aquest cap de setmana, el New York Times, o la setmana passada, el The Irish Times, una senyal més que l'actual situació política a Catalunya s'està convertint en un tema d'agenda política internacional i que els editorialistes dels principals diaris el consideren prou rellevant com per parlar-ne amb llibertat donant un cop d'ull al, al PowerPoint que vostès han penjat de, de tot aquest estudi, eh, criden l'atenció unes quantes qüestions, almenys a mi me l'han cridat, no? eh, que ens donen pistes de, de com potser en el futur eh, hem de treballar, potser les coses que, que hem treballat poc i que hem de treballar més o d'una altra manera. Eh, uh, hi ha una d'aquestes conclusions que diu els mitjans internacionals analitzats presten major atenció als esdeveniments del procés a partir de l'any 2012 que coincideix amb les convocatòries institucionals a les que el sufragi universal és un element determinant. Les eleccions al Parlament de Catalunya així com la, el procés participatiu del 9-N. Eh, uh, per altra banda, l'enquadrament del conflicte, és a dir, els mitjans el presenten com un xoc, un xoc entre els dos governs d'Espanya i Catalunya, en aquell moment de quan es fa l'estudi centrat en les figures dels dos presidents, president Mas i President Rajoy. Els mitjans de comunicació internacionals avalen la voluntat de la majoria de catalans per poder votar malgrat que esmenen el fet que no sigui un referèndum acordat les fonts que més utilitzen els periodistes internacionals respecte al cas català són les d'experts, especialment professors universitaris, després com a testimonis de les seves cròniques a diferents periodistes dels mitjans de comunicació catalans o espanyols i en una tercera posició donen veu especialistes en economia. Aquest potser és el que em xoca perquè després en algun altre Conclusió d'aquestes, aquí diu, la majoria dels mitjans analitzats entenen el procés català com un conflicte espanyol que té unes repercussions directes a l'entorn econòmic europeu. És a dir, per un cantó ja es diu eh, el procés català té unes repercussions econòmiques, però per l'altra banda sembla que la consulta o les la, no, les entrevistes en el en el món econòmic no hi estan. I l'últim, eh, els diaris analitzats interpreten la el contenció a el Espanya, Catalunya com un conflicte sense solució i mancat d'iniciativa de diàleg entre els governs respectius. És a dir, la major part d'aquestes qüestions són les que des del govern eh, són les que expliquem i des del Departament d'Exteriors quan anem a, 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 en els nostres viatges o en les nostres conferències, les nostres entrevistes, és el que expliquem i, per tant, aquest estudi ens serveix per dir, bueno, anem, expliquem bé el, el que es detecten aquí i potser hauríem doncs, de, de, de fer esmena d'altres qüestions que, que no les hem fet fins ara. Jo tornar a agrair que, que hagi sigut possible fer aquest estudi, que per les informacions que tinc probablement podrà tenir una certa continuïtat eh, del 2016 i 2017 i esperonar-los a que treballin d'aquesta manera perquè això ajuda no només el govern de Catalunya per la nostra, quan ens hem d'anar a explicar fora, sinó que ajuda a aquest país i ajuda a presentar una Catalunya doncs, que estudia, que analitza i que fa una bona feina. Res més, moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, moltes gràcies, senyora Badia, cedim ara la paraula al senyor Gerard Martín de l'Institut d'Estudis de l'Autogovern. Molt, eh, molt bé, moltes gràcies, bon dia. Uh, jo, com s'ha assenyalat, vinc en representació de l'Institut d'Estudis de l'Autogovern. La, de com s'ha dit, aquest projecte ha estat finançat després d'una convocatòria amb concurrència competitiva per l'Institut d'Estudis de, de l'Autogovern. Jo voldria apuntar, tot que entenc que ja, ja és conegut, que a l'Institut d'Estudis de l'Autogovern financem projectes de, de recerca, d'estudi, d'investigació en matèries, en assumptes relacionats amb que serien tots els fenòmens d'organització territorial del poder. Eh? Des de, posant els dos extrems, podríem dir, des de la, la, la simple descentralització administrativa del poder fins, els que serien a l'altre extrem, els casos més extrems, doncs, supòsits de, de cessació, eh, supòsits de constitució de, de nous estats. I això ho fem, els basants, les perspectives d'anàlisi, són no només les que potser es podien considerar més, més tradicionals des de l'àmbit jurídic i de la ciència política, sinó que també ho fem des d'altres basants. No? Per exemple, doncs, pot ser el basant de, doncs de, de l'economia o altres vessants com en aquest cas podríem dir de, doncs de, de la premsa del règim de del règim de comunicació. Nosaltres a l'institut quan donem ajuts a projectes de recerca podríem dir també que doncs, podríem dir que tenen com una doble finalitat una finalitat Uh, inherent a la Junt mateix, que seria doncs, a terme la investigació, no? Dur a terme aconseguir doncs, uh, aprofundir en un determinat tema per obtenir-ne totes les dades, tots uh, els continguts, reflexions que se'n puguin derivar. No? És a dir, la recerca com una finalitat en si mateixa. Però hi ha un segon vessant, que potser podríem dir que és una mica utilitarista, si es pot dir així, eh? que seria que els resultats d'aquests projectes que financem, també, en la mesura de possible, pretenem que puguin eh, constituir-se com un element, un factor, un instrument valuós per a les institucions de la Generalitat a l'hora d'impulsar les seves polítiques públiques, i especialment en l'àmbit de l'autogovern. Jo crec que el projecte que hem finançat i que eh, avui es presenta compleix abastament, podríem dir, aquestes dues finalitats que, que us comento. No? D'una banda, doncs, bueno, jo he vist algun informe preliminar i entenc que el resultat de la recerca és molt valuós en si mateix, com un exercici de, de reflexió sobre el tema que, que és objecte de la investigació, però a banda, jo llegint els informes preliminars que ha fet tot l'equip d'investigació, diria que porta elements molt importants elements rellevants elements que s'han de tenir en compte a l'hora doncs, que les institucions de la Generalitat de Catalunya especialment bueno, el seu govern els seus departaments doncs puguin eh, diguéssim orientar o, o seguir endavant amb el procés sobiranista en el procés de, del dret a decidir que les institucions catalanes han, de, han endegat de fa uns anys crec que hi ha elements importants de, de reflexió que es deriven de l'estudi. Jo apuntar també que l'àmbit que jo més conec relacionat amb el procés sobiranista, el procés del dret a decidir de les institucions catalanes, eh, que és l'àmbit més de la ciència jurídica, de la ciència política, us diria que a nivell europeu i a nivell internacional és un procés que a nivell doctrinal és perfectament conegut i és centre d'atenció. A nivell de la doctrina espanyola, per suposat, eh, hi ha quantitat d'articles, llibres, estudis però a nivell eh, europeu i internacional també és un procés perfectament conegut i que desperta molt d'interès, eh? és, és molt seguit. Eh? És un element doncs, també que hem, que hem de tenir en compte. Jo amb això ja, si ja us acabaria amb aquestes paraules, simplement felicitar eh, doncs, bueno, a l'equip de la Pompeu que ha dut a terme aquest projecte i bueno, encoratjar-los a, a seguir amb aquesta línia perquè sincerament penso que, que el treball d'investigació és molt rellevant i és, i és força útil. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Precisament abans de, de començar l'acte parlàvem de la necessitat d'encara aprofundir tant com es pugui més en la col·laboració de la universitat tant amb empreses com amb institucions públiques. Crec que és un bon, un bon exemple no?, de com ho podem fer. I ja per acabar se deixo la paraula al professor Carles Pont, que és professor del Departament de Comunicació i que és l'investigador principal d'aquest projecte que presentem avui. Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Gràcies per venir. A les 9 del matí és una hora que, que costa. Eh? Tenim uns 60 inscrits, però veig que no hi són tots aquí. Suposo que, que la calor fa que, que la gent vagi venint mica en mica. Eh, voldríem donar les gràcies a la secretària d'Exteriors, Maria Badia, per ser avui aquí i per, per venir a inaugurar aquesta jornada. També al Gerard Martín, de, de l'Institut d'Estudis de l'Autogovern, perquè sense ells no hauríem pogut fer aquest projecte. Eh, per descomptat el director del departament, pel suport que sempre ens dona, el Josep Fernández Càbia, i el, el vicepresident del CAC, que també avui el tenim entre nosaltres, el secretari del Diplocat, i a tots els col·legues, amics, eh, que ens acompanyeu en aquesta, en aquesta jornada d'avui. Avui és un dia que el que volem és explicar-nos i també passar comptes. És a dir, la jornada d'avui ha de servir per presentar aquest projecte que hem dit, que es diu Catalunya als ulls del món, anàlisi de la presència i construcció del relat del context sociopolític de Catalunya. Però eh, aquest, eh, eh, avui també és un dia per explicar això, però també per passar comptes diguéssim, amb la societat, i ara després ho explicaré. Uh, el projecte és un projecte competitiu, com ja s'ha dit, de les beques que ofereix anualment l'Institut d'Estudis de l'Autogovern i hem d'agrair uh, a aquest institut doncs, que ens uh, facilités uh, ara fa dos anys la possibilitat de poder-nos hi presentar, és a dir, que uh, no ens han regalat res, però també és veritat que si no hi fossin les beques, doncs probablement no hauríem pogut fer aquest uh, projecte. Per tant, animar-vos a que en doneu més, perquè a les universitats uh, és el que necessitem, eh? no només els ajuts de... De, de la Unió Europea i del Ministeri, que, que estan molt bé, però necessitem que se'ns ajudi les universitats a, a, a trobar recursos per poder, per poder fer investigació. Vam guanyar aquesta recerca un equip de gent de l'àmbit de la comunicació i, en canvi, el jurat estava format per gent de ciència política i, i del dret. I crec que ho hem de posar en valor perquè aquests experts d'altres àrees de coneixement van escollir el nostre projecte i això en una disciplina com la nostra, que no sempre rep el reconeixement que mereix, crec que jo, eh, crec que hem de dir-ho, si més no per treure pit, eh? no ens ho heu de permetre. Però crec que està bé que doncs, per primera vegada, em sembla que és, que un Departament de Comunicació hagi guanyat una de les eh, beques d'equip d'aquesta modalitat B del Institut d'Estudis de l'Autogovern. També hem de parlar del projecte eh, a partir de l'objecte d'estudi d'aquesta investigació, que té poc a veure amb ideologies. El moment polític que viu en les relacions entre Catalunya i Espanya creiem que que s'han d'estudiar, s'haurien d'estudiar des de moltes disciplines i també per descomptat des de la comunicació. I fem aquest incís perquè eh, cap a l'objecte d'estudi no ens hi ha guiat ningú. Eh? Eh, només l'interès per investigar, eh, que és el que ens ha de moure a la universitat. I volem dir que l'equip, eh, diguéssim, que formem les persones que hem treballat, eh, i perquè surti, diguéssim, aquest projecte, no hi ha hagut ningú ni hem demanat que ningú tingués cap posicionament eh, unionista o independentista. Ho eh? diem tot això perquè probablement no caldria dir-ho des de la universitat, però eh, sí que és veritat que si no ho deixem clar, ja hi podria haver, vaja, tentacions de simplificar, que a vegades hi són, i que desprestigien d'alguna manera un treball que s'ha fet, o hem intentat fer amb el màxim rigor possible. De fet, hem de dir que les conclusions d'aquest estudi que presentarem d'aquí una hora, una hora una mica més, no deixen plenament satisfet a cap dels dos col·lectius que formen part del contenció, del contenciós polític eh, diguéssim en el que ens trobem no? eh, veureu que la presentació del projecte eh, això és així eh? ho hem fet, ho hem intentat fer eh, amb el màxim rigor possible el mèrit de la recerca que presentem avui, ja vaig acabant, eh, és molt compartit. De fet, els responsables són tres. Abans s'ha dit que jo era l'investigador principal, però de fet som tres. La Cristina Perales, el Marcel Mauri, que el tenim aquí mateix, i jo mateix. Uh, i hem de dir que la Cristina uh, no ens pot acompanyar perquè ha estat molt malalta durant aquest últim mes i ara ja sembla que va millor però avui té metges i està encara molt, molt amoïnada per això li enviem una abraçada i li diem que, que ho farem també com sapiguem esperem que a la tarda pugui venir i, i dir també que, que aquest equip és molt més ampli, eh? a banda d'aquestes tres persones, que hi tenim gent de moltes nacionalitats, el Christopher Tulloch, que el tenim per aquí, eh, la Mònica Terribas, el Ricard Gili, l'Albert Mercader, l'Eva Bitlach, la Gemma Palà, el Guillem Suau, la Rosa de les, Neus Mar de les Neus Marco, el Felipe Alonso, la Rita Luis, la Hilària Di Bonito i la Ludivine Tudorez. Uh, tota aquesta gent ens ha permès doncs, que uh, poder fer una recerca, eh, uh, després ho explicarem amb en Marcel, doncs, que eh, uh, eh, uh, tingués tots els accents possibles. És a dir, quan investigàvem un diari francès, ho fes una francesa, això ens ha donat eh, uh, diguéssim una perspectiva eh, uh, molt interessant. Després ho explicarem, insisteixo. I per acabar, voldria dir també que organitzar tot això d'avui eh, uh, és una feinada, com us podeu imaginar, i que sense la secretaria del nostre departament, sobretot amb l'Alba Valls, la Montse Palau i la Rosa Maria Pardo, eh, remant perquè això sigui possible, doncs no, no, hauria, no, hauria, no hauria arribat a port i per tant els hi volem donar les gràcies també a la resta de companyes de la secretaria. Ara sí, per acabar, que si no m'allargo molt, eh, afegeixo que, que hem dit que avui és un dia de passar comptes. Eh, és així, ho farem així. És una dèria de qui us parla que la recerca universitària, més enllà de ser publicada o no en una revista de l'impacte, doncs tingui una mica de reversió en la societat que l'ha pagada. Aquesta societat, diguéssim, en aquest cas és la catalana, i ho hem volgut acabar tot això en una jornada, de fet en el mateix projecte ho dèiem que ho faríem, quan vam presentar el projecte a l'Institut, en una jornada en la que eh, gent de l'àmbit eh, que pugui interessar la investigació i eh, la societat eh, en general doncs, pugui venir aquí i, i debatre, eh, compartir i fins i tot rebatre algunes de les conclusions o part de l'estudi eh, que hem fet. De fet, eh, aquesta és la segona vegada que ho fem en guany, amb un altre projecte també ho vam fer, prometo, director, que ara estarem un temps quiets eh, perquè això esgota molt, encara que no ho sembli, i per tant eh, eh, ja no ja n'hi no, ja no haurà més. Eh, com dèiem, eh, ens agrada que, que hi participin els col·lectius implicats i creiem que, que això és una, és una una cosa positiva, sobretot no només per la universitat, sinó també, en aquest cas, pel per, per Diplocat, per exemple, per l'Institut d'Estudis Autonòmics, per la mateixa eh, Conselleria d'Exteriors eh, i per moltes eh, associacions de la, de la societat civil. No? Eh, ara podríem anar dient noms i, i no acabaríem mai. Eh, per tant, eh, res, només dir-vos que moltes gràcies per ser aquí, que esperem que els resultats d'aquesta investigació us puguin ser útils i poca cosa més. Eh, gràcies. Continuarem amb la jornada. Moltes, moltes gràcies. Els tres, uh, comencem la jornada i tenim un, un, uh, uns convidats tant de luxe avui i la primera intervenció serà a càrrec del senyor Albert Royo, que és el secretari general del Consell de Diplomàcia Pública de Catalunya, que és un organisme que es va fundar el 2012, si no estic equivocat, i que és un cas molt particular, un cas d'estudi a nivell internacional, i la feina que fan jo crec que és molt, molt interessant des del punt de vista polític, però també des del punt de vista, ja he comentat, de la comunicació. S'endavant, Albert. Gràcies. què és el que fem, perquè nosaltres estem molt centrats a comunicar cap a l'exterior i a vegades ho constatem. Eh? Tenim un cert dèficit de comunicació cap a l'interior per donar-vos a conèixer entre, entre la ciutadania catalana. Per tant, possibilitats com aquesta les apreciem moltíssim de poder presentar-nos i explicar què és el que som i què és el que, el que no som. Abans que res, voldria agrair als impulsors d'aquest projecte de recerca, i, i a l'Institut d'Estudis de l'Autogovern doncs, que hagin eh, tingut l'encert de, de finançar un projecte d'aquest tipus, ja que crec que a nivell de comunicació un dels grans reptes que tenim és eh, precisament l'avaluació, l'avaluació de la feina que es fa. És eh, complicat tenir eh, una metodologia òptima per poder fer una valoració eh, eficaç i real de la feina que es fa en comunicació. Per tant, qualsevol aportació en aquest sentit l'agraïm moltíssim i, evidentment, analitzarem a fons els resultats d'aquesta recerca. Permeti'm me que em presenti o que presenti la institució que encapçalo és el Consell de Diplomàcia Pública de Catalunya, com el Josep ja els ha, els ha avançat. És una institució que es crea el 2012, el novembre del 2012, Uh, és una coincidència que es creï just dos mesos després de la primera gran manifestació independentista. Uh, dic que és una coincidència perquè de fet feia dos anys que estava en procés de uh, creació aquesta institució. És una institució que es basa a l'antic patronat Catalunya, perdó, sí, l'antic patronat uh, Catalunya Món i que prèviament havia estat el patronat català per Europa, que havia permès que la Generalitat tingués en partenariat amb d'altres institucions del país una delegació a Brussel·les i gràcies a aquesta bona pensada el Tribunal Constitucional l'any 1986 no va eh, poder impedir que s'obrís aquesta delegació. Bé, aquell patronat va veure com part de les seves funcions quedaven governamentalitzades l'any 2007, entra en un procés de repensament, passa per una etapa eh, eh, potser poc madura que és el patronat Catalunya Món i finalment eh, es constitueix el Consell de Diplomàcia Pública el que crec que és un gran encert, del qual jo no en sóc responsable, en són responsables les persones que em van predecir, predecedir, però crec que cal eh, reconèixer que va ser una bona, una bona pensada. És un partenariat eh, públic-privat, un consorci format per una quarantena d'institucions del país, eh, la principal d'elles el Govern de la Generalitat, però a part del Govern de la Generalitat comptem amb eh, l'Ajuntament de Barcelona, Girona, Tarragona i Lleida, les quatre diputacions, Uh, vam ampliar-ho també el Consell General de l'Aran, perquè és una realitat que ens interessa comunicar a nivell internacional. Uh, comptem amb totes les universitats uh, del país, evidentment també amb la Pompeu Fabra. Comptem amb les entitats municipalistes, uh, totes les cambres de comerç uh, de Catalunya, uh, les principals patronals. Hem convidat també els sindicats, perquè no hi eren, i són també doncs, UGT i comissions obreres. Aquí em deixo, tenim la taula del tercer sector, que també hi va entrar eh, recentment, la Federació de Cooperatives, la Federació de Caixes d'Estalvi i el Futbol Club Barcelona, que probablement és una de les grans marques que tenim a nivell internacional junt amb eh, la marca Barcelona. I treballem plegats en diplomàcia pública, és a dir, ens dirigim a les audiències internacionals amb l'objectiu de crear estats d'opinió. Estats d'opinió, com a mínim, ben informats, i en la mesura del possible, estats d'opinió favorables al que és i al que significa Catalunya. Donant doncs, a conèixer quins són els actius de país, però intentant establir un diàleg amb l'exterior. Per tant, no es tracta només de nosaltres parlar cap a l'exterior, sinó també eh, escoltar l'exterior, eh, debatre amb l'exterior, dialogar-hi. Per tant, és important participar d'alguns dels principals debats eh, internacionals, aportar-hi eh, propostes, contribuir-hi i en la mesura en què siguem vistos com un actor internacional que és capaç de contribuir amb propostes interessants, quan anem a explicar la nostra història serem uh, més escoltats. Per tant, per nosaltres és clau uh, aquest, uh, aquest marc d'anada i de tornada, un, un diàleg que en cap moment uh, pot ser unidireccional. Uh, avui parlarem bàsicament del, del, de com comuniquem la situació política de Catalunya a l'exterior, uh, però jo volia uh, deixar constància que aquesta només és una part de la nostra feina. Eh? Nosaltres ens dediquem a explicar Catalunya a l'exterior, amb totes les seves dimensions, treballem en diplomàcia cultural, un exemple doncs, donant a conèixer la festivitat de Sant Jordi a nivell internacional, perquè creiem que és una festivitat que pot ser celebrada eh, molt més enllà de les nostres fronteres i que ens permet explicar-nos també a l'exterior eh, com som eh, els catalans. Treballem en diplomàcia digital, en diplomàcia empresarial, eh, donem a conèixer doncs, els actius del país, des del seu paisatge fins a la seva capacitat eh, emprenedora, i en paral·lel hem hagut d'explicar quina és la situació política de Catalunya, que com sabeu doncs és prou particular. Ens hem de situar l'any 2012, jo assumeixo les meves responsabilitats com a secretari general de Diplocat el febrer del 13, i situem-nos en la situació que teníem en aquell moment. Catalunya era una realitat poc coneguda a nivell internacional potser més enllà de determinades èlits en determinats contextos era eh, francament desconeguda. La gran marca a nivell internacional és Barcelona i venim una mica també de portàvem la rèmora aquesta, un cert conflicte entre les dues bandes de, de la plaça Sant Jaume, no? i relacionades també amb, amb, les dues marques, no? Catalunya i Barcelona, com si haguessin de competir, quan és tot el contrari, són dues marques que es reforcen. La marca Catalunya, evidentment, es reforça moltíssim amb la marca Barcelona, però és que la marca Barcelona també es reforça moltíssim amb la marca, amb la marca Catalunya. Sense el rere país, Barcelona no es podria explicar. I, per tant, nosaltres això ho vam tenir eh, molt clar, conjuguem les marques que funcionen i que ens defineixen a nivell eh, internacional i intentem eh, oferir informació de primera mà sobre què és eh, Catalunya. I vam ser conscients de que hi havia un gran desconeixement sobre aquesta realitat, eh, força prejudicis eh, sobre el que és Catalunya i que molts mitjans de comunicació, que són els grans multiplicadors a nivell internacional, Uh, s'informaven i informaven de la realitat catalana bàsicament a través del que uh, sentien de Madrid. O bé perquè tenien la sort de tenir corresponsals a Espanya i bàsicament estaven uh, localitzats a Madrid, o bé perquè s'informaven principalment a través de mitjans de comunicació editats uh, a la capital espanyola. Uh, veient aquesta realitat, vam definir una estratègia uh, que la descrivim com una estratègia triangular, treballar en tres grans àrees. Uh, una primera, en diplomàcia acadèmica, intentar prestigiar el debat i la recerca acadèmica sobre un procés únic que s'està produint en el continent europeu, com és el procés d'autodeterminació de Catalunya, un procés de baix cap a dalt, un procés totalment pacífic i democràtic, el que busca, de fet, és un empoderament democràtic i que ha mobilitzat la ciutadania com cap altre procés polític en l'Europa recent. Per tant, vam fer un esforç per eh, animar universitats, think tanks i centres de recerca a estudiar i a debatre la qüestió catalana. En aquests eh, quatre anys de vida de la institució hem organitzat una cinquantena d'activitats acadèmiques en universitats d'arreu d'Europa i més enllà. Hem estat més eh, a banda del continent europeu, hem estat també als Estats Units, al Consul d'Amèrica o al Japó. Eh, i tant en marcs universitaris com en marcs eh, més doncs, de eh, tipus eh, fundacions polítiques, think tanks, eh, etc. I això ho fèiem implicant-hi alguns dels principals acadèmics i experts en ciència política, en relacions internacionals, en dret internacional públic, en processos de transició democràtica, en processos de transició nacional, fins al punt que, si no els hem conegut a tots, n'hem conegut una bona, una bona part. I els hem animat a pensar sobre uh, la realitat catalana i elaborar papers, estudis, uh, etc. Um, el govern espanyol, de fet, ha intentat reaccionar a algunes d'aquestes iniciatives, però um, deixant-ho ben clar i arriba tard i malament. Eh? Moltes vegades era bàsicament el que intentava l'ambaixada d'Espanya, era intentar uh, pressionar per cancel·lar l'activitat, una activitat acadèmica, eh? cosa que de fet que produïa moltes vegades per part eh, de les institucions acadèmiques és una reacció de, de resistència. Escolta'm, aquí hi ha llibertat de càtedra, i vostès no són ningú per, per dir-nos eh, quins són els temes que hem d'estudiar de, eh, o debatre en un marc eh, acadèmic. Eh, tot i així sí que és veritat que en els últims mesos eh, el govern espanyol ha començat a treballar en diplomàcia acadèmica, en general en diplomàcia pública, però eh, és una mica una constant que aniré repetint i arriba, i arriba tard i, i, i moltes vegades arrossegat. Bé, aquest és un gran primer objectiu, doncs, prestigiar el debat i la recerca sobre eh, la qüestió catalana eh, a través d'activitat acadèmica, de la producció, el suport a la producció de papers, estudis i també doncs, de, de debats en universitats i think tanks. Un segon objectiu, premsa estrangera. Conscients d'aquesta realitat que els comentava, que eh, Catalunya és poc conegut i bàsicament és explicada a través d'actors eh, que estan situats a Madrid i no entro a valorar-los, però senzillament no estan eh, a, a Catalunya, Um, considere, considerem que hi ha un gran desconeixement uh, d'aquesta realitat. I treballem aleshores en dues línies. Per un costat, convidant periodistes estrangers a venir a Catalunya, uh, i moltes vegades el que fem és anar directament a les redaccions d'aquestes aquest, capçaleres o d'aquests mitjans uh, estrangers i convidant el cap d'internacional o uh, professionals d'aquest mitjà de comunicació. Els oferim un programa uh, normalment de 48 hores on veuen el govern, Veuen el, el, tots els partits polítics, els de la majoria parlamentària i els de l'oposició, veuen a la societat eh, civil, veuen els agents eh, socials i, i econòmics, veuen experts locals i es fan una composició de lloc. Eh, el nostre objectiu és oferir-los fons catalanes. Aquí hi havia un gran dèficit d'accés a fons catalanes per part de mitjans eh, estrangers. Allò que busquem nosaltres és oferir una pluralitat de fons, des d'un extrem eh, ideològic eh, eh, fins a l'altre. I és això, de fet, el que ens legitima en la nostra feina, eh, oferir aquesta diversitat. En el moment en què un mitjà de comunicació percep com eh, una institució que es dedica únicament a vendre o a, a comunicar una versió dels fets, eh, s'ha acabat, diguéssim, la relació amb aquell mitjà de comunicació. Per tant, nosaltres amb això som molt curosos i per tant és per nosaltres molt important doncs, quan tenim visites d'aquest tipus que vegin des del Partit Popular fins a la CUP o que vegin des de l'ANC fins a Societat Civil Catalana. Um, aquesta ha estat una línia d'actuació important uh, en aquests últims anys i hem tingut la sort de comptar uh, amb moltes visites de, de periodistes estrangers. Demà mateix en tenim una altra, de corresponsals estrangers basats a Brussel·les que seran aquí a Barcelona i es veuran amb, com els dic, doncs, amb, amb una gran pluralitat de fons. Una altra línia d'actuació és la producció d'articles d'opinió, OPEDs, i l'oferiment d'aquests OPEDs a mitjans de comunicació. Això és una cosa que jo portava a la motxilla, i jo, jo abans prèviament havia estat cap de premsa i comunicació a la Comissió Europea, a la representació aquí a Barcelona, i és una cosa que es feia sovint. Oferir articles d'opinió del president de la Comissió Europea o de comissaris europeus a mitjans catalans. El que fem ara és la inversa. Oferim articles d'opinió del president o del conseller Romeva o del vicepresident o de la presidenta del Parlament o de l'alcalde de Barcelona o de l'alcaldessa de Barcelona a premsa estrangera evidentment han de ser eh, textos interessants, perquè si no, els mitjans no, no, no te'ls publiquen. Algú, eh, jo crec que amb un gran desconeixement de com funciona el, el periodisme, ha insinuat, que si, o ho ha dit explícitament, que pagàvem per eh, la publicació d'aquests articles. Evidentment, eh, això no només és un insult cap a nosaltres, sinó que és un insult, sobretot, cap als mitjans de comunicació que han accedit a publicar un article d'opinió. I n'hem publicat hem tingut la sort de, de, de situar articles des del New York Times. Abans la, la secretària d'Exteriors esmentava el del president Mas del 2013 al New York Times, o fa quatre mesos el de la presidenta Forcadell al New York Times també, explicant no, que la situació política i la seva situació personal de persecució a resultes de, del debat i la votació que va permetre en el ple. Però n'hem publicat, eh, sense exagerar, eh, una setantena de en els últims eh, 3-4 anys en els principals mitjans de comunicació. Des de la Frankfurt i la Gamanets Item, recordo un article, per exemple, del president Mas, el Guardian, diversos articles, un dels últims de, va ser del president Puigdemont, el, presi, el, el conseller Romeu ha publicat a la majoria de, de capçaleres eh, europees, i després de quatre anys doncs, tens una facilitat d'accés a molts d'aquests mitjans perquè acabes coneixent quines són les persones que porten opinió en cadascun d'aquests mitjans, de manera que és una feina que, a la mesura que la vas tirant endavant, doncs, cada vegada et resulta més senzilla. Aquí també hem vist com hi havia una reacció de les ambaixades espanyoles quan sortia un article d'una font catalana, immediatament trucant al mitjà, exigint dret a rèplica, exigint que es publiqués un article de l'ambaixador, cosa que alguns mitjans doncs, hi accedien i d'altres ens doncs, consideraven que que, que no, venia, no venia el cas. Però arribaven, com els dic, doncs, tard i malament, no? sempre a reacció i amb unes formes també eh, molt discutibles. Aquest és, doncs, el, el, el segon... Eh, eh, eix en el qual hem estat treballant voldria destacar aquí que hem intentat fer un esforç d'avaluació d'aquesta feina i crec que és complicat i jo els animo eh, eh, si tenen ocasió doncs, que, que ens ajudin a elaborar mecanismes o metodologia d'avaluació de quin és l'impacte real d'aquest tipus d'activitat però una de les maneres d'avaluar-ho, que probablement és de les més rupestres però per exemple la pròpia Comissió Europea la utilitzava és eh, el còmput eh, de l'espai eh, que ocupaven aquests articles d'opinió eh, en, en aquests mitjans eh, eh, escrits, com si fos publicitat. Aleshores, ens vam dedicar, després vam tenir una persona que es dedicava a trucar als mitjans de comunicació, què em costaria una, un anunci d'aquestes mides uh, a les pàgines de política del seu mitjà de comunicació un dissabte o un diumenge. Ens vam calcular quina va uh, uh, quin era la suma d'aquest còmput i vam arribar a la conclusió que era l'equivalent al que hauria estat una campanya de comunicació a publicitat, Uh, una campanya de publicitat uh, d'un milió de dòlars, d'uns 800.000 o uns 850.000 uh, 850 euros, uh, només la feina l'any 2015. Eh? És una manera uh, rupestre de, de fer una avaluació, però crec que és important intentar fer un esforç també per, de transparència i de, també d'accountability de cap a la nostra uh, ciutadania. Per últim, eh, ens hem centrat en la diplomàcia parlamentària. Un cop teníem un estat d'opinió més ben informat i, sobretot, aquestes dues línies, la diplomàcia acadèmica i la i el contacte amb premsa estrangera ens ha permès superar prejudicis i malentesos i informar acuradament del que és Catalunya amb la seva diversitat. El tercer objectiu ja era intentar influir en eh, els parlaments. Els parlaments són molt més, eh, com els diria, accessibles que no pas als governs. Eh, són molt més resilients a les pressions que pugui haver-hi per part de l'ambaixada. Tens una via d'accés... Eh, de fet, són diverses les vies d'accés que tens a cada un dels parlaments perquè pots entrar per part partits polítics eh, diferents i és una manera d'influir indirectament en la creació d'estats d'opinió i eh, indirectament en la posició eh, dels governs. Eh, què és el que fèiem? Bàsicament, o anar a visitar aquests parlaments i parlar amb els partits polítics, eh, a la mesura possible fer xerrades de dins d'aquests parlaments, moltes vegades com un site event, eh, o bé convidar parlamentaris a venir a casa nostra. Hem convidat potser una vuitantena de parlamentaris eh, en aquests quatre anys i en els últims mesos haig de dir que hi ha hagut un augment molt substancial de, de delegacions parlamentàries que ens han vingut a visitar, gairebé una per setmana, que venen aquí i de nou en 48 hores es reuneixen amb el govern amb l'oposició, agents socials societat civil, experts, periodistes locals i es fan una composició de lloc nosaltres el que fem és facilitar aquests contactes, fem de facilitadors una mica resulta de resultes d'aquesta activitat i això vull deixar-ho clar no és només que nosaltres ens siguem responsables, eh? aquí sense una realitat i és que hi ha una situació política molt singular i que cada any surten centenars de milers de persones al carrer, sense aquesta realitat nosaltres no podríem fer res, eh? nosaltres el que fem és de caixa de ressonància. Però una mica com a resultes d'aquesta activitat com a caixa de ressonància hem aconseguit que s'hagin celebrat fins a una dotzena o bé de compareixences o bé de debats en parlaments d'arreu d'Europa i, i també d'Amèrica i que s'hagin creat cinc grups de suport o, o d'amistat en parlaments estrangers, eh? a Finlàndia, Estònia, Suïssa, el Regne Unit o a Irlanda. Um, cal deixar clar, a més a més, que tot... Una mica la, la, el resultat últim depèn de, de la tradició parlamentària de cadascun dels països. En alguns països els grups d'amistat estan regulats, en d'altres no existeixen, en, en alguns existeix el concepte de compareixença, en d'altres el que poden fer és una pregunta al govern. Per tant, el resultat últim dependrà també de, de quina és la de quina és aquesta tradició parlamentària. Um, per anar acabant i poder així doncs, debatre una mica amb, amb tots vostès, uh, dir-los que el missatge que passem nosaltres pel que fa a la situació política de Catalunya és sempre un missatge de democràcia. Aquest és un procés d'empoderament democràtic, és un procés bottom-up que surt de les, de, les, de les bases. Els polítics, de fet, el que fan és reaccionar en gran part a una petició ciutadana. És un procés molt transversal que va d'esquerra a dreta. És un procés que no és ètnic, perquè Catalunya no és ètnica, perquè som una societat molt mixta i això a vegades a l'exterior no se sap. Uh, posem en valor que hi ha un 70% dels ciutadans de Catalunya que o bé, ells han nascut fora o algun dels seus pares han nascut fora. Uh, aquestes dades només són comparables a, a les que pots trobar en països com Luxemburg. Quan expliques aquestes dades a l'exterior es queden molt xocats i superes uh, molts prejudicis i que és un procés que no és eminentment econòmic, que té una dimensió econòmica, però que no és eminentment econòmic, sinó que uh, és un procés que neix de l'esclat d'un dels grans acords de la transició espanyola, pel qual el govern de Catalunya, o pel qual Catalunya i les tres nacions històriques d'Espanya, és a dir, Catalunya, Euskadi i Galícia, recuperaven l'autogovern. Aquest acord de la transició espanyola salta pels aires amb una sentència del Tribunal Constitucional, per tant, 12 jutges a porta tancada, uns quants dels quals fora de mandat, un recusat, un mort... 12 jutges, o 11, no sé quants aniran al final, a porta tancada, decideixen tocar un text que fins ara, o fins al 2010, formava part del que s'anomena el bloc de la constitucionalitat, és a dir, un dels grans acords d'Estat, era un text aprovat per dos parlaments i confirmat pel poble a través d'un referèndum, és a dir, la traducció legal d'un acord eh, polític. Bé, aquests missatges a l'exterior calen. Eh, una demanda per poder votar és una demanda que difícilment no t'accepten a nivell internacional. Que et poden dir, bueno, escolti'm, però legalment quins, quins obstacles hi ha? En el cas que identifiquem que hi ha obstacles, doncs removem aquests obstacles però perquè el poble eh, pugui votar. I aquest tipus de missatge a l'exterior eh, funciona i crec que el que ens demostra és que en termes de relat i aquest conflicte té molt de conflicte entre, entre relats, eh, en termes de relat estem guanyant la partida. No està guanyada però l'estem guanyant. Um, el nostre relat, demanar un dret bàsic com és el dret a votar sobre el nostre futur polític, que a més a més ve complementat per alguns regals que ens està oferint la contrapart de Madrid, que és tota l'estratègia de persecució d'electes. Al·lucinen a l'exterior, eh?, quan expliquem el que està passant amb la presidenta del Parlament, el que ha passat amb el president Mas, el que està passant amb tants regidors i alcaldes de, de Catalunya, i la intransigència del govern espanyol per negociar, eh? per oferir absolutament res. Uh, aquest és el nostre relat, és un relat que cala i que, a més a més, ve confirmat quan, quan entren en contacte amb el govern de Madrid i amb les institucions de l'Estat. Eh? A més a més, doncs, les nostres contraparts tenen contacte eh, perquè moltes vegades són el seu principal soci és el govern espanyol eh, i saben com és el senyor Rajoy, saben com deixa podrir els, els problemes, saben com actuen les, les institucions de l'Estat, per tant, no els xoca això que els expliquem. I a l'altre costat tenim, eh, per part de Madrid, la construcció d'un relat que ha anat variant al llarg del temps. Jo crec que la seva posició no ha sigut molt consistent, però que eh, s'ha radicalitzat moltíssim en les últimes setmanes eh, posant sobre la taula aquest concepte de cop d'estat. Això que volen fer els catalans és un cop d'estat. A vegades ho objectiven dient democràtic, que no sé què carai vol dir això, però bueno, és un cop d'estat. Eh, bé, això sona molt gros a l'exterior. I com s'acaba de demostrar amb aquesta editorial del New York Times, no cola, no cola. I pot haver-hi un problema si realment existeix, des del meu punt de vista no hi ha un problema legal i una votació d'aquest tipus es pot produir sense haver de canviar la Constitució. Però en cas que hi hagi un problema legal, doncs escolta, doncs, solucionem aquest problema legal però perquè el poble es pugui expressar. Que el govern espanyol sigui incapaç d'acceptar això i posi sobre la taula conceptes com a cop d'estat a l'exterior doncs, eh, xoca. En els últims dies hem vist eh, molts exemples d'aquesta batalla pel relat i de, de que potser amb d'altres dimensions no anem tan avançats, eh? però pel que fa a la comunicació cap a l'exterior i, a la, i a la victòria a nivell de relat, Uh, doncs hi ha hagut alguns bons resultats no només hi ha l'editorial del New York Times d'aquest uh, cap de setmana l'Irish Times, ho uh, comentava abans la Maria Badia en va fer un també fa pocs dies Político va fer uh, una peça molt interessant que es deia Els nous catalans on sortia un senyor Sikh uh, uh, que declarava que ell era uh, independentista i això era la portada de, de, de Político hem vist eh, posicions eh, molt clares tant al Guardian, a la Deutsche Welle, a Le Monde, a Respospolita de Polònia... De mica en mica aquest relat eh, s'està imposant. I el que xoca és que aquest relat, eh, o oh, vaja, el que jo considero que és una obvietat, és que els problemes polítics s'enfronten política i hi ha d'haver un diàleg, això arribi des dels mitjans internacionals i no arribi des dels mitjans espanyols. Això, això xoca. Eh, com és possible que aquest diàleg s'enceti a l'exterior i no s'enceti a, a nivell espanyol. Però és que això ens ho hem trobat en en tota la nostra activitat. Eh? Quan parlem, per exemple, de diplomàcia acadèmica, aquests debats que organitzem en, de, en, en universitats estrangeres, a vegades el representant del govern espanyol, l'ambaixador, eh, exigia poder-hi participar i entrava a, a, a debatre qüestions polítiques. Eh? i jo els deia, com és possible que vostès aquí estiguin parlant de política i a Madrid o a Espanya es neguin a parlar de política i diguin senzillament, facin servir senzillament arguments legals. Això és il·legal, això és inconstitucional, punt. Bé, la internacionalització del procés el que ens ha permès és d'alguna manera saltar la muralla que teníem davant. Eh, això ens ho ha permès probablement doncs, doncs la facilitat que ens donen eh, les xarxes i la, la interconnexió Uh, uh, entre opinions públiques uh, deixant evidència uh, la tossuderia i la incapacitat de diàleg del govern espanyol elevant el debat a nivell continental o portant-lo a l'estranger perquè determinades coses que s'atreveixen a dir aquí dintre, a l'exterior no s'atreveixen a dir-les i quan les diuen queden retratats um... Bé, jo ho deixo aquí i a partir d'aquí doncs, si voleu podem tenir una estona per xerrar. Merci Si sí. comentaris o preguntes, en... tenim una estona. Sempre. Si voleu fer alguna qüestió al secretari del Diplocat, jo sí que en tinc una. Nosaltres en l'estudi veiem que, eh, principalment, eh, qui s'interessa per... És a dir, els momentums, eh, els momentums del, del, del que seria el... el els cinc anys que hem analitzat el que més interessa eh, des d'una perspectiva internacional eh, no són tant el que jo en dic les performances, és a dir les manifestacions, etcètera, etcètera sinó els eh, moments en els que hi ha un un element democràtic pel mig no? Eh, podem llegir doncs eleccions eh, al Parlament de Catalunya al 9-N, eh, per exemple el 9-N té una gran repercussió, etc etcètera, etcètera vosaltres també us trobeu amb aquesta Eh, dicotomia quan parleu amb, amb, amb no sé, eh, per exemple parlamentaris però també amb periodistes internacionals, etc. El que sí que, que constatem i, i, i reconec que aquí tenim un dèficit d'avaluació, eh? tot això són dades molt recents, per tant estudis com el vostre ens poden anar molt i molt bé eh? però el que sí que detectem és que hi ha dos tipus de reacció davant d'un esclat mm, a nivell, no sé en termes de manifestació, no? Uh, centenars de milers de persones al carrer, amb aquestes grans performances, amb, amb colors, etc. Aquí tens un gran impacte, sobretot a nivell d'imatge. Mm. És com un espatec, no? És com un esclat. De cop apareixes a totes les portades, de cop obres totes les, eh, uh, tots els informatius, les webs... Uh, comencen amb aquesta, amb aquesta fotografia i tens un moment de glòria passes, passes a ser allò el tema del moment, que dura el que dura. Ja sabeu com són els cicles comunicatius, les coses que cada vegada caduquen eh, amb, més, amb més rapidesa, però realment eh, és un moment en què entres a tot arreu. I, i això, de fet, t'ofereix una oportunitat per passar un missatge amb més, amb, amb més contingut. Eh? És complicat, perquè tenim els recursos que tenim, eh, però, però t'ofereix aquesta possibilitat. Però és bàsicament un esclat de, a nivell d'imatge quan es produeixen, eh, com bé deies, eh, doncs això, un, unes eleccions o el 9 el que veiem és potser més eh, cobertura a nivell de contingut i d'anàlisi. Eh? És potser una presència més, més profunda. Eh, a, a aleshores, més enllà de la manifestació, no? El, el, és possible aleshores trobar doncs, anàlisis ben fetes, cròniques ben fetes a, a, a les pàgines de política, i eh, abunden articles d'opinió eh, sobre el que està passant a Catalunya o el que està passant a Espanya. Per tant, és un impacte, si vols, no tan espectacular, però eh, més eh, durador en el temps i que et permet, eh, aquí sí ja, canviar eh, o modelar determinats eh, estats d'opinió. Mm, quan aconseguim, per exemple, aquests acadèmics que jo deia que els impliquem en aquests debats en universitats i think tanks. Aquests acadèmics moltes vegades acaben actuant de prescriptors, són gent que són consultats pels mitjans de comunicació, escolti'm, analitzin què és el que està passant a Catalunya o què és el que està passant a Espanya, o moltes vegades assessoren partits polítics i governs. Bé, quan aquesta gent aconseguim que siguin consultats i que apareguin els mitjans de comunicació analitzant què és el que està passant, veus que mica en mica, com a s'està produint un enriquiment del coneixement que hi ha per part de l'opinió pública o per part, com a mínim, de determinats eh, estrats de l'opinió pública del que realment està passant a Catalunya, més enllà d'aquesta foto, que és sobretot el que surt de les grans manifestacions. Molt bé, gràcies. Davant, Gerard. teniu diguéssim de, de les actuacions del govern espanyol, és a dir tal com ha plantejat és una, una actuacions podríem dir reactives, és a dir quan, si es publica un article del president del Parlament o de qui sigui doncs se truca per enviar-ne un uh, si hi ha un debat acadèmic que es pot presentar l'ambaixador, fan una trucada etc etc. Sí, sempre són actuacions reactives o teniu constància que són, que de vegades també fan actuacions diguéssim d'ofici uh, però doncs promouent la publicació d'articles o fins i tot promouent algun debat acadèmic. És a dir, sempre són actuacions reactives o n'hi ha algunes que dir que són, entre cometes, com la primera actuació d'ofici? Uh, hmm. Jo tinc la sensació que el govern espanyol estava molt tranquil amb el control de les vies diplomàtiques oficials o clàssiques. És a dir, les relacions govern-no-govern -govern són nostres, si la Generalitat intenta fer un pas, uh, caurà la guillotina, diguéssim i tenen una gran capacitat de, de, de curtcircuitar aquestes relacions governamentals i ells se sentien molt tranquils amb això. Uh, la diplomàcia pública és una cosa que, si, coneixien, si la coneixien, no, no la practicaven. No? I, com sabeu, és, un, és una aposta a mig i llarg termini i ells no hi han entrat fins que no han començat a veure que, sortia, que hi havia una modulació o una evolució de l'opinió pública internacional. Aleshores, quan, quan comencen a detectar-ho, i això passa potser fa un any i mig o, o dos anys aleshores venen de pressa i corrents però arriben allò, atropellats eh? Eh, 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 i aconsegueixen moltes vegades el contrari del que estan, del que estan buscant. Per tant jo diria la gran majoria de vegades i sobretot eh, allò que és més evident és que arriben a, a reacció però sí que des de fa un parell d'anys ja hem detectat que hi ha actuacions de calat i ben pensades i amb recursos. Això s'està començant a produir, es mantenen només un cas. Aquest conflicte polític és un conflicte amb l'Estat i l'Estat és polièdric, té no només el govern sinó té molts instruments. I els instruments van des de mitjans de comunicació, finançats per l'Estat, o no finançats per l'Estat, però que són molt propers als uh, centres de poder de l'Estat, fins a centres de pensament. Per exemple, el cas que us, que us comentaré és el del Elcano. Elcano és l'institut, uh, l'institut d'Elcano és el think tank més important de Madrid, en els rànquings, de fet encara surt per darrere del CIDOB, i això ho porta molt malament, però vaja, és un think tank uh, uh, d'una gran rellevància a nivell internacional, molt ben considerat i amb molt bones relacions a nivell internacional. El Cano ha obert una oficina a Brussel·les eh, recentment, eh, fa uns mesos, eh, i jo crec, bai, estic convençut, una de les raons per les quals el Cano obre una oficina a Brussel·les és per contrarrestar el relat català que estava calant en, en les institucions comunitàries i en el món eh, de Brussel·les i allà tenen tres persones que es dediquen sobretot a treballar en termes de diplomàcia acadèmica eh, per contrarrestar el relat que s'està fent des de Catalunya. No? Bàsicament, eh, marc legal contra eh, una demanda per exercir els drets bàsics eh, per part de Catalunya. Bé, aquesta és una aposta contundent que donarà que dona resultats a mig i llarg termini i que n'està començant a donar. Nosaltres hem detectat que el relat que, català que a Brussel·les doncs, era força uh, acceptat, tot i que això no, no tenia per què traduir-se després en pronunciaments públics, eh? però s'entenia bé, hem detectat que s'ha vist contrarrestat pel, pel relat uh, legalista que està fent sobretot uh, el Cano. I no només fa un relat legalista, eh? jo he vist posicions de gent del cano eh, influent en què ens titllen de ens diuen que això és un conflicte d'ètnies, gairebé. Eh, fa poc a Twitter un dels seus investigadors principals eh, s'expressava en aquests termes. Eh, bé, actuen doncs, passant un missatge molt concret. I aquesta és una aposta, eh, entenc jo, proactiva, pensada, meditada, i que busca un resultat eh, no immediat, però un resultat eh, consistent. Doncs, eh, coses com aquestes les estem començant a veure. Però fins fa això eh, un parell d'anys això de la diplomàcia pública no els importava en absolut. Eh, nosaltres, no només per convicció, sinó perquè no tenim la capacitat de fer diplomàcia oficial doncs aquí hi hem de treballar a fons. Uh, però és que veiem, per exemple, com els nord-americans hi treballen a fons o com els nòrdics hi treballen a fons. La diplomàcia pública és un instrument de comunicació i de projecció internacional uh, que és molt útil independentment de si tens un estat propi o si no el tens. No? Si no el tens encara més, perquè et permet maximitzar aquesta capacitat de, de projectar-te a nivell internacional. Per tant, hi ha hagut una evolució, per acabar, cada vegada més, més clara de volgar-s'hi i implicar. Tenen també un parell de, això va sortir a la premsa, tenen dos o tres ambaixadors eh, com en diuen eh, Rubin Ambassador, no? d'aquests que van circulant, eh, que es dediquen a parlar amb contraparts a les diverses capitals eh, i no són només governs per contrarrestar el nostre, el nostre relat i és quan van a una capital es reuneixen amb el govern, però es reuneixen també amb els think tanks d'aquella ciutat, amb els mitjans de comunicació, i ja han, han entrat. Molt bé, alguna pregunta més? No? Sí. Sí. sí, tenim un, pla d'acció eh, que per motius obvis tampoc el puc eh, explicar tot, perquè si no seria exposar les nostres cartes abans de que la juguem, eh? Però, però sí que tenim un pla d'acció que, entre altres coses, per exemple, passa per aprofundir tota l'actuació per portar delegacions estrangeres aquí, és a dir, estem fent activitat a fora, però potser menys que fa uns mesos i ens dediquem sobretot a portar gent cap aquí. Eh, L'impacte que tenen les nostres contraparts quan les convé a Barcelona és molt més important que quan nosaltres anem a l'exterior a explicar-nos, eh, encara que moltes vegades quan anem a l'exterior a explicar-nos no, no ho expliquem directament nosaltres, sinó que portem gent eh, més, amb més credibilitat que nosaltres per, per explicar-ho. Eh? Eh, però no té res a veure. I una visita aquí de dos dies és l'equivalent a la a l'impacte que pot tenir cinc visites en aquella capital, eh, anant, a anant a veure la cada vegada les mateixes persones. Per tant, és molt més rendible en termes de, de, de recursos humans i de tot tipus eh, portar aquestes persones aquí i que elles eh, directament vegin què és el que està passant. Pel simple fet de passejar-se pels carrers de Barcelona o de Catalunya ja veuen que aquí pot haver un conflicte polític però no hi ha un conflicte social, cosa que a l'exterior molts es pensen. I, Ostres, és que això d'anar a Barcelona ara en aquests moments deu ser perillós. Uh, això jo ho puc explicar a l'exterior em poden creure o no creure em no? però ells quan venen aquí ho perceben hi ha una societat, una societat molt polititzada però no està, no notes la societat tensa i que la gent s'escrirà i coses per l'estil uh, això ho perceps quan vens aquí veus que la gent està relaxada que segueixen fent la seva vida i, que, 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 sí, hi ha un procés polític però la gent segueix uh, fent la seva vida uh, per tant, uh, vam veure que era estratègic en comptes d'anar a fer coses fora, que a vegades és molt complicat, eh, és més fàcil portar gent cap aquí, tot i que també és complicat, eh, perquè ho pots imaginar, les pressions perquè no vinguin cap aquí són espectaculars. Eh, L'altra cosa que estem fent eh, és aprofitar, no sé si n'heu sentit parlar, els festivals d'opinió que es fan al nord d'Europa, els països escandinaus i també els bàltics fan uns festivals democràtics o festivals d'opinió que duren entre 3 i 7 dies, és una mena de barreja entre una universitat d'estiu i, i un doctor music, eh? perquè us feu una mica una imatge, és interessantíssim. el primer que va començar a fer això va ser Olof Palme, ara fa 50 anys, Olof Palme feia sempre una roda de premsa a l'estiu per acabar el curs polític, i doncs, hi havia tota la premsa sueca eh, i un any va dir jo me'n vaig de vacances a tenir una caseta a Gotland que és una illa que hi ha a 200 km d'Estocolm de jo me'n vaig de vacances si volen fer el contacte que vinguin a, a Gotland i va i començar a fer aquestes rodes de premsa allà a Gotland a Visby, que és la capital d'aquesta illa Uh, això va anar creixent Bé, no només hi anava l'Olof Palme sinó que hi anaven altres polítics que també feien les seves xerrades i com que tenia tota la premsa nacional allà doncs era un molt bon lloc per fer relacions, va anar creixent fins que es va convertir en un festival i ara si vas a Gotland uh, de fet es produeix aquesta setmana que ve uh, doncs hi ha ja durant set dies desenes de milers de persones i entre elles tota la hm, tota la gent relacionada amb el món polític eh, uh, concentrats en un petit poblet eh, uh, i te'ls trobes passejant per aquell poblet, amb centenars d'estants de, de i, i escenaris on es fan conferències, debats, eh, uh, discursos, amb, un, amb una esplanada espectacular de gespa on el, el líder del partit fa un, un, un discurs. Cada dia és el dia d'un partit diferent, per tant, cada dia ve un, un líder diferent i eh, el que estem fent és aprofitar aquest tipus de festivals per anar allà eh, intentar convèncer una contrapart, això és un tema molt, molt suec, eh? intentar convèncer una contrapart sueca de que val la pena debatre sobre Catalunya, eh, fer una conferència o un debat sobre Catalunya i aprofitar per eh, tenir contactes bilaterals amb tots aquests polítics que corren per allà. Allà et trobes el ministre d'Exteriors fent jogging al matí, els parlamentaris fent una cervesa en una terrassa, és una cosa com molt, molt oberta. És una cosa que aquí no es fa i que crec que s'hauria de fer si algun dia em retiro d'això que estic fent ara, em, sap, em posaré a, a crear una cosa d'aquestes. És, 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 és fantàstic, ja tens tots els polítics, tens tota la premsa, tens els think tanks, fundacions polítiques i eh, desenes de, de milers de ciutadans que se senten concernits pel, pel futur polític del seu país. I hi ha debats des de temes socials a temes mediambientals a política internacional. Bé, l'any passat ja vam estar allà, a Gotland, i vam anar a Borholm, també, a Dinamarca. Va ser molt interessant, vam aconseguir que es debatés la qüestió catalana, eh, per exemple, a el cas de Gotland, a l'estant que té les institucions europees allà, que té un estant espectacular, doncs vam convèncer-los perquè fessin un debat sobre, la, sobre el tema català, us podeu imaginar les pressions que eren de l'ambaixada també espectaculars, però el debat es va fer, va ser un èxit, i, i després vam aconseguir una agenda de contactes bilaterals eh, molt important. Doncs això, enguany ho farem a la pràctica totalitat de països on hi ha festivals. La sema... Fa 15 dies vam ser a Dinamarca, a Borholm, aquesta setmana anirem a... a Suècia, en aquest de Gotland, serem també aquesta setmana el dissabte a Letònia, on també es fa, serem a Estònia, serem a Noruega, serem a... a Islàndia, i la feina que pots fer allà en dos dies és l'equivalent a unes quantes visites en aquella capital, a més a més en un marc molt més informal, molt més relaxat que el que pots trobar a la capital quan estan allò treballant eh, amb corbata, diguem. Eh, doncs aquesta també serà una línia d'actuació dels propers tres mesos. És una cosa que es concentra molt eh, aquests tres mesos d'estiu, per raons òbvies, i, i que es produeix en una de les regions del continent que són més receptives a missatges d'empoderament democràtic i a missatges de, això, senzillament, l'exercici d'un dret civil bàsic com és el dret a vot. Um, això et permet passar missatge, això et permet que sí, que arribi a les orelles de gent important uh, uh, i això et permet guanyar molts, molts contactes uh, interessants. Per esmentar-te un parell d'iniciatives en les que treballarem i, i n'hi haurà, haurà més. S'està treballant ara, per exemple, amb un informatiu uh, en anglès, un informatiu uh, a través d'internet, que ha d'arribar arreu del món, amb informació diària sobre l'actualitat catalana i amb, amb contingut que després pot ser utilitzat per mitjans de comunicació estrangers si volen cobrir la qüestió catalana, per esmentar-te tres coses. Molt bé, alguna qüestió més? No? Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies, Albert Royo, secretari del Diplocat. Gràcies. gràcies.